Més coses, l'Uixoy Eivissa segueix en bon estat de forma i ahir va sumar la seva 6ª victòria consecutiva. Va ser el campionat de Lliga contra el Vòlei Platja en Madrid. Els pitiusos varen fer un partit molt seriós i varen aconseguir la victòria més ràpida des que varen irrompre a la Superliga. Només 1 hora i 10 minuts va durar la resistència del conjunt madrileny. Amb el triomf, els grocs, que ja tenien assegurat el play-off, deixen també pràcticament sentenciada la tercera posició, que els permetrà evitar Unicaja a semifinals, on els esperarà el CAI Terol. Ya tenemos prácticamente asegurada la tercera plaza, que nos da derecho a jugar contra Teruel, que parece el equipo más asequible de los dos grandes. Tienen más dudas, nosotros vamos confiados y ¿por qué no puede ser este año el que estemos en la final del play-off?